Continuo dient que l'equip està tenint una actitud encomiable. Crec que estem entrenant força bé i crec que envers les circumstàncies les jugadores estan preparades per competir. És cert que ha sigut una temporada llarguíssima, portem 11 mesos ara i això és molt atípic, amb molta incertesa a nivell de calendari. Hem arribat a l'última jornada, tenim ganes de competir, tenim ganes de sortir a guanyar i d'intentar com a mínim portar-se a l'última alegria de la temporada. Et diria el millor equip en les transicions de la categoria. Crec que té molt clar el model de joc, crec que té molt clar el que juga. Penso que has d'estar molt ordenat i sobretot marcar fora de casa per poder emportar-te la victòria i sobretot intentar controlar aquestes transicions amb jugadores tan ràpides com Payne o amb tant de nivell com Clàudia Pina. Crec que hem d'estar molt encertades en això. En principi el nostre horari d'aquesta setmana no l'hem pogut adequar a aquest context, però la idea és que portem tot l'any entrenant en un context semblant. Serà un partit amb molta calor, molta xafogor, un partit en el que crec que l'aspecte condicional serà important i simplement que hem d'estar mentalitzades que al final aquestes condicions seran igual per tots els equips.